Tu li has d'entendre, jo parlarem de política general, però jo el que vull no és fer una exposició, és dir, això és la meva il·lusió, seria revitalitzar unes tertúlies que els vaig inaugurar jo quan era vicepresident de l'Ateneu, que us posaven en taula rodona i comentaven els temes d'actualitat, comentaven els temes d'actualitat, de política, pues, m'agradaria parlar de política nacional i política menorquina, fer un xerrada mínima, jo vull sentir també les opinions de la gent, jo no tinc cap opinió que estigui per damunt dels altres, jo som un observador que llig tot el que puc i me n'entero de tot el que puc, però el que m'interessa també és debatre amb gent que estigui allà a la tertúlia, com feien abans. Sí, bueno, el principal seria que la gent s'informés i avui en dia hi ha molta confusió en les fonts d'informació, és a dir, la gent es pensa que entrant, tocant una tecla d'internet, allà hi és tot, però allà hi és tot i massa. És a dir, que allà, i per això crec que els mitjans clàssics de comunicació tenen un futur encara, a pesar de la crisi dels diaris en paper i tal, jo crec que els diaris, les grans corporacions informatives s'han de dedicar a reflexionar damunt les notícies del dia i a fer seguiments de fons, que és el que falta a internet, que internet és un tecleig superficial, que t'entretén, que vas d'un lloc a l'altre, te distreu, és una font de distracció, no te pots concentrar realment en una cosa de fons perquè te'n vas. Te'n vas, les icones te duen aquí i allà i crec que la gent el que deia és informar-se amb els grans mitjans de comunicació.